parròquia de Santa Creu, juntament amb la cofreria de pescadors de Palma, organitzar un any més les celebracions d'enguany amb motiu de la festivitat de Sant Pere, patró del barri del Puig de Sant Pere, així com del gremi de pescadors de Palma. El dissabte 1 de juliol, la processó marítima amb la imatge de Sant Pere s'inicià a les 6:30 a Santa Creu, continuar pels carrers de Sant Llorenç, Sant Pere, plaça Drassana, passeig de Sagrera i Moll Vell. La festa de Sant Pere, dels pescadors, coneguda popularment, és una de les tradicions i les devocions més estimades d'aquesta parròquia de Santa Creu. Santa Creu, com bé sabem, és la parròquia marinera de Palma, la parròquia d'esport, la parròquia que va ser durant, històricament, durant tant de segles, de comerciants, de pescadors, de la gent d'Esmoll. Per tant, el Puig de Sant Pere neix entorn d'aquesta devoció, ja que va ser lloc de vivència i de viure de tant de comerciants com de pescadors. Aquesta festa, que històricament s'ha celebrat des de sempre, la història de les devocions és fluctuants, a l'edat mitjana a Sant Elm, tenim la capelleta en el moll, a prop del Moll Vell, de Moll dels Pescadors, després Sant Pere i més recentment la Mare Déu del Carme. Però a Palma, tradicionalment, el patronatge de Sant Pere ha estat sempre de la confraria de pescadors i s'ha celebrat fortament en aquesta barriada de Sant Pere, de la Llonja, etc. I encara avui en dia gaudeix d'una gran devoció per part de la gent de la mà. I per això hem trobat oportú que aquesta imatge, que segurament i probablement es va adquirir per poder processionar en barca, per poder processionar marítimament, necessitava una restauració. Necessitaven una restauració degut en aquest segle, pràcticament, de sortir a la mà, de ser passejada, de ser estimada. L'antiga imatge de Sant Pere ha estat recentment restaurada pel taller de restauració Xicaranda, a Palma. Y el estado de conservación en el que se encontraba era el habitual en este tipo de piezas. Es decir, tenía mucha suciedad incrustada, grasa producida por el humo de las velas y pequeños desperfectos por roces, que habían hecho saltar en algunos sitios la policromía. La patología más grave que tenía era la unión de la corona con la cabeza, que estaba hecha con clavos, y con el movimiento y el vaivén se había estropeado bastante. Entonces había una serie de intervenciones que se habían hecho a lo largo de su historia, poco adecuadas, para intentar paliar estos daños, con colas, plásticos, gomas, etc. Entonces lo que se hizo fue primero unas pruebas para buscar el método más idóneo y menos perjudicial, y se decidió emplear medios mecánicos sobre todo. Se hizo esta limpieza, que dio un buen resultado, y luego se han estucado las pequeñas faltas de volumen y se ha reintegrado con pigmentos de color, con pigmentos naturales. Por último, se le dio una capa de protección para darle un acabado, y en lo que más ha intervenido ha sido también en las llaves, en el atributo de San Pedro, que en origen estaban pintadas con purpurina. La purpurina envejece muy mal, se oxida, se vuelve verdosa y se han vuelto a platear con pan de plata y una corla dorada. Com a novetat d'enguany, es va celebrar una missa al costat de les barques de pesca, que va ser presidida per mossèn Francesc Vicenç, amb qui va concelebrar el rector de Santa Creu i els sacerdots de la parròquia. També hi van participar l'Orfeó Balear i l'Orfeó Santa Maria, dirigits per Daniel Mulet. La figura de Pere, com a apòstol, com a seguidor de Jesús, capaç de entregar sa vida, capaç de tot pel seu amic. Jesús no sempre endivinava, i l'Evangeli mateix mos ho mostra, però sempre va ser fidel, sempre va ser honest, sempre va voler seguir aquest missatge, aquest apostolat que Jesús li va encomanar.
A continuació, la imatge de Sant Pere fou traslladada i col·locada en l'embarcació Alegria per la cofreria de pescadors per realitzar la processó marítima per la badia de Palma. Una vegada acabada aquesta missa, Sant Pere s'ha embarcat, cada any s'embarca amb un bou distint dels pescadors, i s'ha fet una processó per dins la badia de Palma, sortint del mateix moll. A mitjan processó s'ha fet una aturada, s'ha fet un responso per tots aquells difunts de la cofradia i també difunts relacionats amb el món de la mà, amb una ofrena floral, que ha estat el ram que ha acompanyat durant tota la missa a damunt del presbiteri, i després s'ha retornat en esport i s'ha fet un sopar de germanor tot plegats.